Tres palanques que serien importants serien, en primer lloc, com triem els objectius d'aquesta formació permanent. I això ha de ser una tria on interseccionin aquelles necessitats que perceben els docents i els centres com a pròpies. Aquelles necessitats per donar coherència i cohesió a les polítiques que té el sistema, però també aquelles que sabem des del món de la recerca i d'avaluació que són eficaces, que poden realment fer canvis. Un cop haguem generat aquesta intersecció i, per tant, una certa cohesió en allò que volem que siguin els objectius, la segona palanca jo crec que és situar de manera molt ferma en el centre educatiu el lloc on es fa aquesta formació permanent i l'avaluació dels efectes d'aquesta formació i això compartit en aquesta xarxa de la qual han de formar parts. I una tercera palanca, perquè això sigui sostenible en el temps i perquè realment es produeixi el canvi de cultura, que és el que volem, introduir en l'ethos del que és ser un docent en el nostre país, el fet que t'has de formar, que ho has de fer basat en evidències per millorar tot el sistema, la seva qualitat, és lligar aquesta formació permanent a polítiques no només de recursos, sinó de pensar realment en carreres professionals que especialitzin en els nostres docents per tal que tinguin càrrecs relacionats amb la recerca, relacionats amb l'avaluació, relacionats amb la formació permanent dels seus companys i companyes.